Potser no hagin sentit mai parlar de l'Institut Valencià del Peu, siga perquè l'han inaugurat fa poc o perquè no es preocupen massa per aquests grans oblidats que són els peus. Xavi ha visitat esta clínica pionera a Espanya, on igual va una dona major a tractar-se els ulls de poll com el seu net esportista per a millorar el rendiment. Els peus fan moltíssimes coses per nosaltres. Ens mantenen drets durant tot el dia, suporten el nostre pes i ens transporten junt amb les cames. Però què fem nosaltres per ells? Què fan vostès per ells? Avui descobrim a l'Institut Valencià del Peu les aplicacions de la biomecànica a l'estudi dels peus. I això són els meus peus, i les muntanyes que tenen mala pinta. Sí, ahí lo que estem mirant es que tú tienes una sobrecarga de quin metatarsiano, ¿vale? Entonces ahí pues seguramente es un poco de varisme, es una sobrecarga de quin metatarsiano y ahí deurien de compensar. En una segona visita em miraran els peus i em diran si necessite o no plantilles, perquè ara han d'atendre David Canal, subcampió d'Europa de 400 metres llisos. Espectacular la preparació, totes aquestes pilotetes, aquestes caniques que són. Són marcadors, anem a veure. Nosaltres, si te fijes, estem rodejats de 8 càmeres d'infrarrojos. I aquestes càmeres d'infrarrojos emitixen el rayo y lo que refleja estos marcadors es lo que anem a veure després en la televisió. Lo que se trata és de veure el moviment, ¿vale? Són marcadors que estan ficats en punts concrets que nosaltres volem estudiar, ¿vale? Dependint de lo que volem estudiar, n'hi ha uns protocols per ficar aquest tipus de marcadors. El que crida l'atenció, Àngel, és que no només ens fixem en els peus, perquè, clar, el peu està al final de la cama. Suposa que necessitem saber què ocorreix en la cama. Tot això és per veure tot el cos, ¿vale? Però nosaltres ens centrem, com a Institut del Peu que som, en el membre inferior. I comença la prova. Fíjense en la pantalla. 1, 2, 3, anem allá. Vamos a ver, estamos viéndolo correr, una cosa distinta de caminar. Necesitamos mucha información, ¿no? Recabar información. Son muchas informaciones, tenemos que exportar todas las informaciones y interpretarlo después. Eso cuesta un poco de tiempo. Estem veientes. I si eres tu, el que passa és... I llavors aquí el que podem veure és si hem de corregir algo de la tècnica per millorar la zancada. Però estos aparells d'alta tecnologia no estan reservats únicament per als esportistes d'elit. En este cas és un pacient normal en el qual han vist que té una dismetria de cadera, ¿vale? Per exemple, així en la gràfica veus que n'hi ha una diferència entre la cama esquerra i la cama dreta. La cama dreta és més alta que l'esquerra i si veus això a velocitat més espaieta veuràs com una cadera és més alta que l'altra. I deixant a banda la tecnologia, en esta clínica futurista també cap la podologia. El principal problema es el juanete. Juanete y es martillos. Pero el principal problema es que me se clavaba en les ungles clavades de garra. Y entonces así m'ho arreglen molt bé, me ho trauen, me ho netegen. En definitiva, Àngel, tenim dos casos oposats. El esportista d'èlit i la senyora... Major, jo no volia dir-ho, però... Efectivament, són dos casos distints. En uno vol incrementar el rendiment per veure si corre més o per almenys s'evita les lesions que pugui tindre per córrer malament, i ella que ja té un problema instaurat de molts anys, entonces el que intentem és aliviar la molèstia que pugui tindre perquè pugui fer una vida més o menys normal. Moltes vegades no mirem, no?, allà baix. Els tenim una miqueta oblidats. Moltes no, sempre el tenim oblidat. El peu només que li donem importància quan fa mal. Millor previndre, així que, a banda de la visita anual al dentista, a partir d'ara caldrà anar també al podòleg. Sí, hem de cuidar-se moltíssim.